Escolta, us encoratjo a participar en el LIMDAP, aquest que s'està preparant aquí a la Catalunya Nord, o que nosaltres ens diuen que som la Catalunya del Sud, els del Principat, d'aquí baix. Participeu, eh? La llengua, s'ha de defensar la llengua, és important, és el que ens fa existir. Ara estan passant moltes coses a Perpinyà, estan passant moltes coses amb el català, amb els països catalans, la gent s'està bellugant, fan falta gent, som molts, però podem ser més. Fas falta tu, hem de transmetre la idea. I hem d'anar avançant perquè s'apropen temps millor, sembla ser, hem de tenir esperança. Força, endavant, participeu!